Són imatges del primer ple telemàtic que s'ha celebrat a la Roca del Vallès. Els regidors i regidores han canviat aquest dijous la sala de plens per una habitació de casa seva, des d'on han participat a la sessió. La crisi del coronavirus ha obligat a molts ajuntaments a adaptar-se per poder seguir actius mantenint el confinament gràcies a eines que permeten fer reunions de forma telemàtica. Malgrat que molts ajuntaments han decidit suspendre els plens del mes de març, tots els consistoris intenten mantenir al màxim l'activitat habitual. És el cas de Granollers, que el proper dimarts celebrarà el ple de forma telemàtica. Aquest divendres, a Canovelles, la trobada de seguiment amb tècnics i polítics sobre la situació del Covid-19 al municipi també s'ha fet d'aquesta forma. Durant aquests últims dies s'han viscut en diverses ocasions imatges com aquesta reunió amb membres del govern a les Franqueses i a la Garriga, també a Caldes de Montbui, Aiguafreda i Cànoves i Samalús. Fins i tot els treballadors municipals es mantenen en contacte d'aquesta forma, com és el cas de Bigues i Riells.